Hola, me imagino que vosotros, todos los que estáis aquí, que gracias primero por haber venido, casi nos faltaba poco para llenar el aforo. Quería daros las gracias y a continuación vamos a presentar el programa de ICM. Nuestro compañero Pepe quiere hacer una pequeña introducción y luego pasaremos a la palabra al calderista Francesc Calders. Pepe. Hola, buenas tardes a todos. Bien, este ya es el tercer acto electoral que hacemos y formalmente también es el último que vamos a hacer en esta campaña. Yo, como introducción, únicamente quería hacer algunas puntualizaciones con respecto a lo que hemos estado oyendo por parte de todos los partidos a lo largo de estos últimos 15 días, 14 días. Lo primero es que, sorprendentemente, todos los partidos dicen lo mismo. Lo que pasa es que unos lo van a cumplir y otros muy probablemente no lo cumplirán. De repente, también, lo habréis oído por la radio a lo largo de estos días en los debates, el debate que hubo ayer y en las presentaciones que han hecho los distintos candidatos, hasta el número 6, del 2 al 6, pues resulta que todo el mundo se preocupa ahora mucho por el Pla. Ahora resulta que lo más importante es unir el pueblo, sea como sea. Todos los núcleos urbanos tienen que estar unidos. Todos lo llevan en su programa. El uno quiere hacerlo por el torrente del Molí, el otro lo quiere hacer por el torrente de Cabrera o por la Riera de Cabrera, y algunos quieren hacerlo por la carretera. Es igual. Pero de repente todo el mundo lo lleva en su programa. Y mi pregunta es, aquellos que llevan gobernando más de 8 años, ¿por qué no han hecho nada? Nosotros sí lo llevamos en nuestro programa. Cuando nosotros estuvimos en el gobierno sí que hicimos algo. Lo que nos dejaron, por el poco dinero que teníamos. Pero ahora sí que hay dinero. Ahora el ayuntamiento tiene suficiente como para hacer inversiones de hasta 1,5 millones de euros cada año. Y estas inversiones hay que medirlas muy bien antes de decir vamos a ejecutarlas. De verdad que creemos, muy sinceramente, que uno de los puntos más importantes de nuestro programa es el unir los diferentes núcleos de población. Queremos que haya un pueblo unido, pero unido de verdad. Y tenemos que empezar por hacerlo físicamente. No podemos olvidarnos, yo creo que algunas personas lo han olvidado en los últimos años, que ayuntamiento significa juntos, significa todo el pueblo junto. Y lo que hemos tenido hasta el momento, y esto ocurre en muchos pueblos, es que quien gobierna, gobierna solamente para los suyos. Gobierna para ver si puede continuar gobernando y para los votos que necesita para seguir gobernando. Y esa es la razón por la que, si os habéis fijado, y miramos un poco cómo están las candidaturas de todos los pueblos del Maresme, pero podríamos extenderlo a todos los pueblos de España, están apareciendo por todos los sitios pequeños partidos que se dedican únicamente a intentar mejorar su propio pueblo, en contra de aquellos partidos clásicos que durante toda la vida han estado gobernando. Ayer salía, no sé si ahora no recuerdo si era ayer o anteayer, salía por la prensa que hay solamente en la provincia de Madrid hay más de 100 pueblos donde el nombre del partido lleva la palabra vecinos. Lo que nos pasa aquí no es nada especial con respecto a lo que pasa en otros sitios. En todos lugares, en todos los pueblos, sobre todo en pueblos pequeños, está ocurriendo que los vecinos, las urbanizaciones, las zonas residenciales, que están abandonadas en la mayoría de los sitios o se consideran como ciudadanos de segunda categoría a efectos, aunque no se consideren de segunda categoría a efectos de impuestos, pero sí lo hacen a efectos de tener mantenimiento y calidad de vida. Por esto surgen esos partidos. Por eso nosotros salimos hace 8 años y por eso queremos seguir manteniendo presencia en el ayuntamiento. Por eso AICM se presenta otra vez este año, con la esperanza de poder cambiar las cosas. Si conseguimos cambiar algunas de las cosas, nuestro programa sí que se cumplirá, aunque lo tendremos que ajustar, por supuesto, a las inversiones y al dinero que haya disponible, pero nuestro programa se cumplirá. De eso sí que podemos dar fe. Porque lo que hicimos en los primeros 4 años, cuando estuvimos dentro del Gobierno, se cumplió. Estaba en nuestro programa y lo hicimos, a pesar de que ni siquiera había dinero en muchas ocasiones para pagar a los proveedores. Cuando nosotros empezamos, en septiembre, nosotros empezamos en mayo, en septiembre no había dinero para pagar a nadie. Cuando salimos al cabo de 4 años, se pagaba 30 días. Estas son las cosas que hay que hacer cuando la gente se dedica a trabajar por el pueblo y no a trabajar por intereses políticos. Solo quería recordar que nosotros queremos y tenemos la voluntad firme de tener un pueblo unido. Nos dedicaremos única y exclusivamente a cumplir nuestro programa en todas aquellas zonas en las cuales tenemos alguna cosa a mejorar.
que es prácticamente en todo el pueblo, pero sobre todo en las zonas que no están dentro del centro urbano, y que somos un partido transversal. Nosotros nos dedicaremos a trabajar por el pueblo, nosotros nos dedicaremos a trabajar por el PLA. Esas son las únicas cosas que nos mueven y las que nos han guiado hasta el momento. Y nada más, a continuación doy paso a Francesc, que comenzará a explicarnos un poco cuál es el programa. Gracias. Bona tarda a tothom. Ja poc més me queda per dir. Jo, deixant de banda el que ja s'ha comentat, sí que m'agradaria fer una mica de memòria del per què AICM va néixer. Si recordeu, fa 8 anys, finals del 2010-2011, teníem aquí mateix un problema bastant greu, al nostre entendre, que era la possible edificació de la Xanera, de la conversió del això que tenim aquí darrere, el Club de Tenis Xanera, per vivendes i, al nostre entendre, edificabilitat desmesurada. Arrel d'això, quan va començar a conèixer-se el projecte que hi havia, doncs, bueno, una sèrie de veïns van començar a comentar la poca oportunitat de fer aquest assumpte, i això va donar peu a que hi haguessin una sèrie de reunions que al final es van transformar en un acord de 6 veïns de crear el que avui és AICM. Arrel d'aquí, doncs, es va iniciar tots els tràmits pertinents perquè ens constituïssin com una agrupació electoral. Però això comportava masses problemes tècnics i es va decidir crear el partit AICM. Ens vam posar en marxa i, fruit d'això, doncs, a principis del 2011 ja teníem aquest partit constituït, i la campanya que es va fer vam aconseguir treure 2 regidors, i a partir d'aquí, negociant amb l'equip de govern que aleshores es va crear, es va aconseguir aturar aquest projecte. A partir d'aquí, doncs, bueno, hem tingut més o menys sort a les propostes que nosaltres hem fet, sempre amb interès del poble, però com que fa 4 anys no vam aconseguir entrar en l'equip de govern, doncs ens vam quedar una mica minorats en quant a les propostes que nosaltres portàvem. Però, tornant a la realitat d'avui en dia, estem convençuts que podrem dir la nostra en el programa, i a partir d'aquest moment, si us explicarem els punts de vista que nosaltres tenim com a partit. Hem fet un recull de coses que la gent ens ha anat comentant i que més o menys tothom hem valorat que siguin les millors opcions. No? Això no vol dir que els 10 punts o els punts que us presentarem siguin els únics que portarem a terme. Vull dir, estem oberts com a partit a escoltar la gent, a rebre les observacions que ens vulguin fer arribar, i a partir d'aquí, doncs, programar i portar a terme qualsevol proposta que sigui suficientment important com perquè el barri en surti beneficiat i en general el poble. Dit això, doncs, ja si comencem a passar al programa nostre electoral. Mira, de entrada vamos a presentar los nombres de los candidatos que nos presentamos. Primero, como ya conocéis aquí, a Francesc Caldés, mi nombre es Juan Barea, María Ángel Serra, Ana López, Rafaela Iglesias, Yolanda García, Antonio Abel, Carlos Isaac Delgado, Buenaventura Lluvés, Bárbara Oet y Carmen Manresa. Y a todos ellos hay que darles un agradecimiento por simplemente ofrecerse a colaborar con la voz del pueblo y la voz del barrio en este caso.
Hola, bona tarda. Ara us farem un breu resum de quin és el nostre programa electoral. Hem resumit en 6 punts una mica el que parlarem, del que parlarem aquesta tarda. El primer seria, doncs, ja s'ha comentat anteriorment, el tenir un poble territorialment unit. En un segon punt parlarem una mica també sobre disposar d'un urbanisme de qualitat. Un punt que també ens preocupa és tenir un millor entorn, tot el relacionat amb temes de seguretat i convivència. Un altre punt dedicat a cultura, patrimoni i turisme. I un aspecte també que considerem molt important és el que és la dignificació de la façana marítima. Entrarem breument a comentar cada un d'aquests punts, començant pel que hem dit del poble unit territorialment. Això s'ha comentat anteriorment i sabem que Cabré és un poble gran, amb diferents nuclis separats entre si, i s'ha comentat molt, i és veritat que tots els partits que ens presentem estem d'acord amb aquest punt, i independentment de que es puguin prendre o que s'hagi de fer un estudi amb més profunditat de quina seria la millor manera per tenir aquesta connexió definitiva, sí que des del nostre punt de vista pensem que hi ha dos punts importants o dos aspectes que es poden fer ja, que són una vorera de vianants i bicis fins a la rotonda del sindicat i també fer una vorera de vianants i bicis fins a Costa Mar, Bona Mar. O sigui, tenir almenys unes vies de connexió que pugui ser peatonal o per fer en bicicleta. També la idea de que els diferents nuclis podem de compartir serveis entre els diferents nuclis urbans. O sigui, que no tots els nuclis estiguin... Perdoneu, sí, és que estem ara amb les transferències que se'ns han mogut una mica. Un és integrar els diferents nuclis amb vies de comunicació i l'altre és que també puguem disposar de serveis a nuclis en què habitualment no els tenim, no? Que no estiguin concentrats en una sola àrea, sinó que puguem disposar d'altres serveis dividits en els nuclis. Per què volem un urbanisme de qualitat? Si diguem que nosaltres, quan vam néixer com a partit, era una continuació de les queixes constants que com a associació de veïns s'havia creat en l'entorn d'aquest barri. Aleshores, des de ja fa anys, constantment s'han buscat posicions per millorar tot el que és l'entorn nostre. En aquest sentit, nosaltres demanem que si us fixeu i sortiu a caminar pel barri, doncs, hi ha moltes mancances, com la millora, necessitem que els carrers es millorin, que els parcs s'unifiquin d'alguna manera, que el mobiliari sigui estàndard. Hi ha asfaltats que deixen que desitjar. El nou bulevard que s'està creant ara es quedarà una mica en entredit perquè faltarà acabar el que seria des del CAP fins a l'institut. El problema principal d'aquest fet ha sigut que el pressupost era el que hi havia i en els pressupostos aprovats aquest any doncs no s'arribava a fer el 100% de la via. Aleshores doncs vam preferir en alguna manera que com a mínim que estigués que arribés fins on arribessin els calés. Una necessitat que s'està veient, que s'està creant, una problemàtica seria l'entrada de l'Avinguda Borrià per la Nacional 2. Allà hi ha un semàfor que tots coneixem i que hi ha espai suficient com per poder crear un accés en el barri més segur que l'actual que hi ha. Els cotxes venen de la Nacional 2, alguns amb velocitat excessiva, entren en l'Avinguda Borriac i
tenim la mala costum de molta gent de travessar per on no devem i això pot comportar tard o d'hora algun problema d'atropellament o alguna cosa. Aquí seria interessant fer una proposta de que el que decidís la gent i que fos viable econòmicament sobretot i a nivell de seguretat de potser instal·lar una rotonda o algun tipus de regulació del trànsit que hi ha d'entrada dintre del poble. Per això nosaltres d'alguna manera demanem que es facin dos laterals, un de direcció Mataró i un direcció cap a Vilassar, on es podria amortiguar bastant el trànsit de cotxes que entren directes. També una gestió que ja fa anys que es parla i que malauradament no s'ha dut a terme mai, doncs és el soterrament de la riera dels Vinyals. Semblava que feia 4 o 5 anys enrere es anava a fer, però per la sequia que va haver-hi doncs no es va poder acabar i no es va poder licitar i es va quedar parada. La plaça de la Petanca, com tots sabem, la Petanca té que sortir d'on estan perquè tenen que el col·legi s'adequa i s'ha de fer un col·legi, es fa a l'institut. Aleshores, això obliga que les pistes que hi ha actualment en els recintes han de desaparèixer. I un dels punts que nosaltres creiem interessants és que torni a estar en el punt que fa 8 o 10 anys va sortir d'allà, però adequant-lo a les necessitats que puguin haver-hi actualment. El següent punt que també volíem comentar és tot el tema de la millora del nostre entorn. En aquest cas, nosaltres ja fa temps que això ho estem perseguint, és el soterrament dels contenidors d'escombraries a tot el municipi, sempre que sigui possible. Ja s'han fet alguns aquí en el Pla de la Vallà, també en el centre del poble n'hi ha algun, però volem continuar amb que sempre que sigui factible i que es pugui, doncs se soterrin tots els contenidors. Un altre tema important és reformar i tenir cura de tot el que és l'entorn més verd del nostre entorn i és bàsicament si s'han de replantar arbres o gespa o cuidar les tanques verdes, no? Tot el tema més de vegetaria i tot el tema d'espai verd, arbres i gespa. I un altre punt també molt important és tot el tema de neteja, o sigui, la neteja, conservació dels carrers, parcs i jardins. En definitiva, és tenir-ho tot més net i endreçat. Un altre punt que també ens interessa molt destacar és tot el tema de seguretat i convivència. Amb això és augmentar, no?, que hi hagi un sentiment de seguretat en els carrers i evitar tot el que puguem, el que són actes incívics. Per això nosaltres el que proposem és tenir presència policial a peu, sempre que sigui possible. En el cas que això no fos possible, doncs potser mirar si podem posar càmeres de vigilància, que hi hagi un augment d'inspecció de vigilància de les vies públiques, també evitant que temes de velocitat dels vehicles, temes d'aquest tipus, i tot el que sigui relacionat amb temes de seguretat i convivència, doncs adequació a les ordenances de civisme, de taxes, d'entitats, sempre que sigui per millorar-les, com en aquest cas hi hauria temes dels contenidors de la brossa o temes d'aparcament en els carrers, temes de grafitis, temes d'aquest tipus. El següent punt que volíem comentar també és explotar i treure més partit del nostre patrimoni. O sigui, Cabrera, per sort, no?, doncs té des d'una façana litoral a jaciments arqueològics molt rellevants, també la platja, de la que després parlarem, i llavors veure com podem millorar tot el que sigui augmentar el turisme, un turisme de qualitat que pugui donar més vida en el poble i en aquest sentit
generar també doncs, benefici tot en els, tot el, doncs, tant els serveis com, com les botigues del poble, no? Donar una mica més de vida. Per tant, doncs, promoció d'un turisme verd a la Serralada, foment del patrimoni arqueològic amb inversions en aquests espais. Relacionat amb això també doncs, tot el que són festes del poble, tornar a una festa, un tipus de festa més popular, més relacionat amb les tradicions del poble i sempre que sigui possible també doncs, mirar que aquestes festes es puguin distribuir entre els diferents nuclis urbans, que no es concentrin sempre doncs, en els mateixos espais. Relacionat també amb el que dèiem abans de promoure tot aquest tema del turisme, un aspecte molt important, precisament perquè és una de les característiques que tenim com a poble, que és tota la façana marítima, doncs, tenir doncs, uns serveis de qualitat i mirar que sigui el més net i el més modern possible. Amb això, per exemple, proposem modificar tot el que són la política de guinguetes a la platja perquè siguin totes amb una determinada estructura, amb els serveis que requereixen i amb un nivell de qualitat i de neteja important. Un altre punt és eliminar sempre tot el que sigui possible els vehicles a la platja, evitar que puguin entrar-hi. També ens sembla que seria molt interessant poder negociar amb Costes per poder tenir un passeig marítim, en el qual vull dir, és una zona en la qual veiem que s'hi va molt, no només a la platja, sinó també a passejar, doncs per què no tenir un passeig de qualitat i un passeig endreçat perquè es pugui disfrutar també d'aquest espai doncs, tot l'any. I relacionat amb això, dèiem també lo de l'aparcament, que és un problema en la zona del Pla, sobretot si pensem en treure vehicles de la platja, amb la qual cosa doncs, el que proposem és que sigui tota la zona d'aparcament en zona blava, mantenint l'àrea verda per a residents. Gràcies, Àngels. Ja per tancar una mica el tema, jo m'agradaria comentar que tingueu present que nosaltres som aficionats, vull dir, estem deixant hores de la nostra dia a dia per intentar millorar l'entorn que ens envolta. Vull dir, podem pagar d'optimistes a vegades, però creiem que moltes de les coses, per no dir totes, són assumibles. Vull dir, l'únic que fa falta és que ens assentem, si sortim com a regidor algun dels nostre equip, que el resto de partits es vulguin seure a parlar amb nosaltres o amb tot el poble, i segur perquè moltes de les coses que tots proposem són factibles. L'únic que fa falta és posar-se a treballar i tirar endavant. Per part nostra, res més, agrair-vos l'assistència vostra i esperar que aquests 4 anys puguem fer millores a tot el poble i en especial aquí al Pla. Gràcies. Bon, un segon.